Bon dia, paramics! El meu nom és Quim Metrimig i això és el Paraconsell, número 3. El Paraconsell, com portar la mascareta. Avui vos parlaré sobre una peça de vestir que segur que heu vist molt últimament. En efecte, es tracta de les mascaretes. Portar mascareta és molt important per evitar que es propague el coronavirus. Ja sabeu que els virus són tan xicotets que no podem veure'ls a simple vista. Per això, les mascaretes estan fetes amb teixits que tenen foradets encara més xicotets que el virus. Així no poden entrar i contagiar-nos i tampoc eixir si som nosaltres els que estem malalts. De totes formes, la mascareta només serà útil per a cuidar-nos si la usem de forma correcta, perquè si la toquem amb les mans brutes o ens la posem i ens la llevem sense tindre cura, podem acabar contaminant-la i ja no ens serviria de res. Per això, ara vos explicaré uns senzills passos a seguir. Renta't les mans durant 45 segons abans de tocar-la. Recorda el paraconsell número 1 si vols fer-ho correctament. Per a posar-te la mascareta, l'has d'agafar únicament de les gometes. La mascareta ha de tapar el nas i la boca i has d'intentar que no queden espais entre la cara i la mascareta. Posa les gomes elàstiques o els cordons darrere de les orelles o en la nuca. Quan la dugues posada, no toques la part exterior de la mascareta i si ho has de fer, renta't les mans abans i després de tocar-la. Abans de llevar-te la mascareta, torna a rentar-te les mans durant 45 segons. Lleva-te-la tocant només les gomes elàstiques. Llança-la al fem tancada en una bossa de plàstic i torna a rentar-te les mans. Si has de llevar-te la mascareta en un espai públic, recorda de ficar-la amb cura dins d'una bossa hermètica o dins d'un tàper. Doncs ja estaria, paramics. I ara que ja sabeu com posar-vos la mascareta, heu de saber com no posar-vos la mascareta. No vos la poseu en els ulls, perquè no veureu res. No vos la poseu per baix del nas, perquè si no, vos contaminareu igualment. I no fa falta que vos ajudeu a aguantar la papada, perquè la teniu molt bé. Paramics, ens veiem a la pròxima. Param pam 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 pam, param pam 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 pics, parapandèmics són els teus millors amics. Els Parapandèmics.